Encara es poden comprar els últims números. Mentrestant, informar que aquí a la taula teniu tot el calendari de ballades d'aquest any del districte. I després també informar-vos que diumenge vinent, a les 6 de la tarda, actuarà el ballet de l'Esbart de Mollet amb un espectacle que es diu D'Almansa fins ara. Aquí també tenim el programa del ballet de l'Esbart de Mollet que actuarà diumenge vinent. I mentre es van venent els últims números, en Frederic Bou ens recitarà el poema que ha escrit amb motiu del Dia de la Dona. Prepareu-vos. No sé. Sí, oi? Vinga, hola, bon migdia, com ha dit la Montserrat, oi? A totes i a tots. Bé, vosaltres sabeu que el 8 de març és el Dia de la Dona. A veure, un moment, a veure, Celi, si no, aquí ningú m'escolta. Per parlar al desert, tu. El 8 de març de 1800 i tants, no me'n recordo, hi va haver un altercat, una fàbrica, on van ser cremades totes les dones, simplement per haver-se convocat una vaga. A partir d'aquell any, cada 8 de març ens fan recordar aquell episodi que per desgràcia va passar. Va dedicades a elles i totes les víctimes que han sigut fins ara i també per totes aquelles que han lluitat per respectar i recuperar els seus drets. I el poema diu així. A veure, deixa-li un moment, silenci. En el Dia de la Dona, l'homenatge és merescut. Per fer vaga davant l'home, el seu cos va ser batut. Llocs al món queden encara on les dones no són res. Aquí ella ha plantat cara i ha assolit el seu progrés. Per fi l'home, mica en mica, força bé evolucionat. La vol no només bonica, sinó en plena llibertat. Durant segles marginada no tenia veu ni vot i ara està considerada tant com ell per fer-ho tot. Ho demostra a les escoles, qualsevol sigui el nivell. Ella treu sovint les notes molt millor que no pas ell. El seu rol era la cuina, rentar roba i els fills nets. Ara, en canvi, ben fort lluita en defensa dels seus drets. I si encara és dominada pel que fa al ball de saló, ningú mana la sardana, ni la dona ni el baró. Cridem ara tots els homes, perquè això ho senti tothom. Vida digna per a les dones existents arreu del món. Qui vulgui la poesia, que passi per aquí, que se li farà un regal. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Per totes, oi que sí? Que ho ha fet molt maco, això. Gràcies a tu. Us ho mereixeu, clar que sí. Moltes gràcies.